Forma per la Llengua és una entitat privada, una ONG, una organització no governamental, dedicada a treballar per la plena normalització de la llengua que parlem valencians, catalans i mallorquins, per la llengua catalana, pel valencià. Duem, al País Valencià, duem ja més de 20 anys treballant. Estem també presents a Catalunya, a les Illes Balears, a la Catalunya Nord, a l'Alguer. És a dir, el nostre objectiu és sempre treballar per la normalitat de la llengua a tots els nivells. Què fem al País Valencià? El nostre treball se pot enfocar, se pot caracteritzar en dos aspectes. Per un costat, el treball a favor de la normalització i de la seva presència en tots els mitjans de la vida pública. Per un altre, que potser és l'activitat que se'ns coneix més, la de resistència, la d'ajudar aquelles persones i entitats que se senten atacades i marginades per la seva utilització, per el seu ús normal del valencià en la vida ordinària. I això va ajudar a les denúncies de tota mena que s'han d'oficialitzar i, en general, tot el suport necessari per a que puguem tirar endavant. Però, insistís, el nostre objectiu no és només aquest de resistència, sinó sobretot de espendejar, d'ajudar per a que la llengua se vagi cada vegada estiga més present i més normalitzada en tots els ambients de la vida pública del nostre país.